Para mí hacer arpilleras significa poder hacer una denuncia de algo que te toca y que ves que es injusto, y a través de la arpillera puedo expresarme. Això em dona treure sentiments també a fora i expressar algunes coses que vols dir, que a vegades no ho pots fer per un altre mitjà. Para mí significa denunciar en tela lo que no puedo denunciar con palabras. El grup que es troba avui a la Sala Blava de l'Ateneu és el grup d'arpilleristes, no? I això què és? Bueno, doncs és una tècnica de cosir que qualsevol s'ho miraria i pensaria que és, bueno, una costura qualsevol, i en realitat el que estan explicant és una història a través d'aquesta costura. Les dones xilenes en l'època de Pinochet van aprofitar aquesta tècnica per explicar la seva realitat, el que estaven vivint. Com no es podia parlar ni dir públicament tot el tema dels desapareguts i de la gent que s'emportaven i dels morts i de les tortures, elles ho cosien. Ho cosien en roba d'arpillera, en la tela de sac, que era el que tenien més a l'abast, per això s'ha mantingut el nom d'arpillera, i ho enviaven cap a Europa i cap als Estats Units, per una banda per poder treure's uns diners per sobreviure i, per altra banda, per una manera de denunciar fora del país el que estava passant allà dins. Yo quiero denunciar con mis arpilleras todas las injusticias que están pasando en el mundo, y pienso que muchas veces cuando nos ponen noticias por la televisión, a los dos días, a la semana, se pierde, la gente se olvida. Con la arpillera tienes la posibilidad de denunciar, a través de exposiciones sigue la denuncia, a través de otra gente sigue la denuncia, y es una cosa que se queda ahí. La arpillera et fa explicar coses que dius, ui, això no l'hagués, pensava que no l'explicaria mai. I al final i l'has explicat, no? No sé per què. M'agrada perquè és una activitat que és col·lectiva, però al mateix temps l'arpillera és individual. És un... pots ser tu, pots expressar-te en llibertat. M'agrada. M'agrada per aquest motiu. Eso ya no lo coge. Bueno, que no lo coge la lancha. No lo ves. Mira, detrás de la piedra está entrando uno. A mí eso me impactó mucho. Y digo, esto lo tengo yo que denunciar, porque no es de ley que no se socorran, aunque después lo devuelvan a su país. Pero primero hay que socorrer, no se pueden dejar que las personas se mueran ahogadas. Y aquello me llamó la atención y no sabía cómo denunciarlo. Y entonces hice una arpillera. A mi em va portar, per exemple, poder expressar sobre la Guerra Civil. La meva família, com moltes famílies, doncs, van patir aquí la Guerra Civil. Hi ha persones, doncs, que van anar a la guerra i que van patir moltíssim, o que van desaparèixer i no van tornar mai més. Aleshores jo vaig poder expressar la història de la família de la meva mare, no? Ahora la exposición que vamos a preparar es sobre la emigración, sobre los refugiados. Es una cosa que nos toca muchísimo. El grupo de arpilleras estamos muy sensibles, no solamente con esto, sino con todo lo que está pasando de las guerras de Siria, de todo eso, y de más cosas, ¿no? De la corrupción, todo eso. A
El perfil de persones que venen bàsicament a aquest punt Òmnia són dones, mares, germanes, filles, que venen aquí i cusen i després surten a una exposició, no? I elles després s'aplaudeix, mai els havien aplaudit, mai havien fet una exposició, mai s'havien preguntat què és el més important per mi o li hagués agradat fer. I llavors van sortint, no? Doncs a mi m'hagués agradat fer això, però clar, vaig haver d'anar, no?, a treballar des de joveneta i, bueno, i tot això va sortir, la seva història de vida. Una història de vida que potser ha pogut compartir amb algú anteriorment, però moltes vegades són coses que es queda una persona per un. Turns you around if you feel discouraged when there is a lack of color here. Que el venir aquí y estar con las mujeres, aparte de que a mí me llena espiritualmente hacer arpilleras para denunciar, haces amistades, me explica lo que está pasando y a veces pues explicamos chistes, a veces el compartir. Que no estén acostumbrados a hacer una cosa en libertad, cosir en libertad y plasmar el que vols dir en un tros de roba. Yo me siento un poco bien porque después de tantas injusticias tú no puedes hacer nada, pero sí puedo hacer una arpillera denunciando esa injusticia. Així com l'arpillera ha estat un art de resistència de les dones durant molt de temps, ara també, a part de resistència, pot ser un art en què també disfrutem i ens realitzem.